Aquest espai, ara en procés de restauració, havia estat el claustre del Col·legi de Sant Bonaventura. De l'escola franciscana del segle XVII, però, es conserven pocs vestigis. Es mantenen el que són les habitacions ara dels clients, són les antigues cel·les dels escolars o dels frares que hi havia. I a l'espai del claustre, que està al Saló Condal. Queden les 4 columnes, que estan embellides, policromades, amb detalls eclesiàstics. Amb la desamortització de 1835, l'escola es va transformar en la Gran Fonda d'Orient, que amb els anys es va convertir en l'Hotel Oriente. La Fonda Oriente recrea un antic palacete de la família Durio italiana, que es conserven les vidreres fetes a l'àcid i el serigrafiat de les parets. Després les arcades, unes vidreres del Saló Glorieta i el piano de cua, que tenim del 1930 també. Ara fa uns 7 anys que els propietaris actuals de l'hotel van començar la tasca de restauració de l'edifici. Llavors, el que s'ha fet de restauració a l'hotel és façana completa, a l'interior on estem a la sala, tot el serigrafiat, i estem en restauració del Saló Condal. Amb aquests treballs volen que l'Hotel Oriente torni a recuperar l'esplendor dels seus millors anys, quan era punt de trobada de personalitats com Hans Christian Andersen, l'actor americà Errol Flynn, el torero Manolete o la soprano Maria Callas.